y se llama Living on Liverpool. Thank you.
mecanisme que té el cos humà per passar la calor. Suar. Baixa la temperatura. Va molt bé. El que farem ara serà suar. Però controladament, sense passar-nos. Sense passar. Molt bé, anirem a fer un ball, d'acord? Anirem a fer un keili. Un keili, en irlandès, significa ball social. Molt bé, hi ha molta gent que vol... Perfecte. Ideal. Els dels balcons també, Podeu baixar, podeu. Un, dos i tri. Un, dos, tri. Un, dos, tri. Un, dos, tri. Cajar, cuí. Gent, això. Un aplaudiment per ells. Ens girarem mirant a la nostra parella. Sí, dos, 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 dos. Dos, dos. Molt bé, dos. Exacte, dos. Si algú no té parella, que ho digui. O si és un grup de tres, també ho podeu fer en grup de tres. Sí? Bé, tothom m'ensenya, agafa un moment de la mà a la parella, que jo vegi que tothom té algú. Si algú queda suelto, no patiu, que aquí enmig tenim un voluntari que, bueno, ell s'afegeix a el que sigui. O bé, algú tan amable del públic... No, estava mirant aquell gosset, si podia venir. No, algú que es vulgui aixecar. Aquesta noia li falta una parella. Seria una llàstima que avui no pogués ballar. I farem. Ei, do, tri, caher, quick, xe, xo, o. Giro, un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres, i anem girant. Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Ens vagi entrant el cos. Gravar.
Bueno, este es el tema.